Estàs buscant feina? Si és així, segur que coneixes les típiques apps. El que potser no sabies és que els ajuntaments també publiquen ofertes. Per trobar-les, has d'entrar als webs dels ajuntaments que t'interessin. Si no saps per on començar, jo et recomano entrar al web del CIDO. Allà podràs trobar ofertes de feina de diverses administracions. Pots buscar per temàtica, per ajuntaments, i crear-te avisos per estar al cas de les novetats que vagin sortint. Val, molt bé. I ara què? Doncs quan trobes una oferta que t'interessa, et presentes a la convocatòria. Sí, sé que t'ho estàs preguntant. No cal que hi vagis presencialment. Ho pots fer des de casa. Has d'anar al web de l'Ajuntament, després accedir a la seva seu electrònica i mirar si hi ha un tràmit específic per presentar-se a la convocatòria. Que no hi és? Cap problema. Hi ha solució per tot. Fas una sol·licitud genèrica, entres, accedeixes amb l'IDCAT o IDCAT mòbil, que és encara molt més fàcil, i omples les dades que se't demanen. Si no ho tens, et deixo enllaçat un vídeo que t'explica com aconseguir-ho. I no et descuidis d'ajuntar el currículum a l'hora d'enviar la sol·licitud. Un consell, marca l'opció de rebre notificacions electròniques perquè així si et deixes algun document o hi ha qualsevol problema, t'avisaran. Tot fet, ara només cal enviar-ho. Què? Fàcil, no? Visita el nou web de la Diputació de Barcelona, Fem-ho fàcil, per resoldre els dubtes sobre tramitació electrònica amb el teu ajuntament.